Adrià. Ostres! A tu què t'ha semblat? A mi m'ha semblat una obra mestra! Sí. Estava escalent. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Com estem, família? Què tal? Els Critico 3 tornem al cine una setmana més. Estan oberts els cinemes. Estem a tope. tornar-hi, que estan oberts, I mireu, aquesta setmana hi havia moltes estrenes, perquè estem a finals de novembre, però és que ja fa 2 setmanes que es va estrenar El Último Duelo. El Último Duelo, i encara no l'hem vista. No l'havíem vista, I avui estem aquí per això. Hem de dir que el grup del Telegram ens l'han recomanat moltíssim, i per això estem aquí. Voleu que us expliqui la sinopsis de la pel·lícula? Va, Oriol. Sí. Vinga. Doncs abans... Molt bé. Ei, anaves a dir-ho tu, Què? Sí. Subscriviu-vos. Veia despistat. Subscriviu-vos al canal. Molt bé. Botó. Doncs la pel·lícula L'Último Duelo Oh. ens porta a la França de l'edat mitjana, Oh. a Alta o baixa? 1386. Bàsicament hi ha 2 cavallers, un que es diu Jacques Le Gris i un altre que es diu Jean Garou. Has dit? Sí, D'acord. més o menys. Total, Molt bé. que eren molt amics fins que un dia la eren dona del segon, la dona d'en Jean, que es diu Marguerite, sí, acusa a l'amic en Jacques d'haver-la raptat, violat. Home, raptat i violat són dues coses diferents, Oriol. Sí, Bastant. violat. Bueno, diguem que tot és un no. il·lícito penal. Sí, Vale. bueno, que Ambdues. l'ha violat, Que l'ha d'acord? I ha abusat abusat d'ella. sexualment d'ella. Com es feien el judici en aquell moment? Doncs Amb espases. Amb espases, i Déu, no? Allà mirant Ajudava i al jutjant. Correcte. Deixa'm dir per això que olé per la Marguerite. És a dir, Marguerite, crec que és molt important el detall No, de que ell en aquella època Totalment. s'atrevís a dir una El cosa d'aquestes. 1300. I molt important també, que si el seu marit, en Jan, perdia el duel, amb ella la cremaven, per falses acusacions, perquè clar, al final... Déu havia decidit el amb el... duel, clar, el duel és un judici. Així I anava Déu la està cosa. mirant el judici. I qui guanyi el duel... Imagineu que té la ara raó. les coses anessin així. Pensava Pensava que era una pel·lícula de guerra. No, No em pensava que era es aquest centra tema. en el duel aquest. I, Adrià, qui serà la dona i els 2 cavallers que s'enfronten? Un dels 2 cavallers és Matt Damon. Amb el mític. I el coneixereu per pel·lícules com Ford vs Ferrari, que hem fet la crítica, és que ja tenim un bagatge cultural a darrere que Sí, clar, sí, ja pocs actors ja ens queden per dir. Ha fet també Marte, etc. Sí. Tenim també a Adam Driver, un actor del qual també hem fet una Home, crítica. Adam Driver! Molt estimat en aquest cotxe. Star Wars. Star Wars, Kylo La Ren. crítica ha fet les de Kylo Ren a Star Wars. Gràcies, Jordi, per informar al públic del que jo també havia d'informar. Res, home. Aquí està. A disposar, sempre. Ha fet també històries d'un matrimoni amb Scarlett Johansson. Oh, que bona aquesta pel·lícula. I tenim a Judy Corner. Comer. Jodie Comer. Jodie Comer, yes. Boníssima. Oh my God. Fa poc vam veure una pel·lícula seva. La de Free Guy, no és ella? Free Guy! No l'hem anat a veure, però sí. És veritat. Free Guy, és veritat. Sí, tens tota la raó. Finalment, la taca negra de l'expedient d'aquesta pel·lícula, que és Ben Affleck. I dic taca negra perquè ell és una taca negra, i 2, perquè ha fet de Batman de negre, també. I digues el 3, perquè a tu no t'agrada. Exacte. No m'agrada. És el millor Batman. I Ben Affleck, a l'època medieval no els veig. Bueno, es diu que van perruca. O sigui, És com en Ben Pearl Affleck, Harbor? En Ben el Affleck tràiler amb l'he vist perruca. amb una perruca rossa. Els dos- M'ha Que semblat. mare de Déu, és que aquest noi... Els dos M'ha van semblat. coincidir a... Són molt amics, de fet, aquests dos, I van coincidir a... És que jo els confonia. Però Jordi, explica'ns, qui és el director de la pel·lícula? Ostres, doncs, no sé si coneixereu a un director força amateur, no?, que fa, potser 30 anys que està dins Que amateur? del panorama cinematogràfic, Uau, que es diu Bueno, pot Ridley ser Scott. amateur. Home! Oh, aquest noi se li han acumulat com totes les pel·lícules de cop. de cop i volta no para. Aquest senyor que fa com molts anys que està fent pel·lícules i entre elles autèntiques joies, no?, del cinema, com per exemple Alien, Uau. o per exemple Gladiator, Oh! o per exemple Blade Runner. És que no sé, en diria més, Robin Hood... Un mític del cinema, un mític del Sí, cinema de grans produccions S'ha de i de dir- pel·lícules bones, perquè és una persona No, que no falla. Això és el que No t'anava és a dir, veritat. Jo No és veritat. me l'estimo- Robin Hood, bueno. Exacte. Jo me l'estimo, jo Ridley Scott me Està l'estimo bé. moltíssim perquè m'ha donat Alien, m'ha donat Blade Runner, m'ha donat Prometheus, que a mi personalment em va agradar. Blade Runner, meh. Però sí que és veritat que hi ha algunes pel·lícules que... Quines?
Robin Hood. Robin Hood està bé, No us ho compro, però està bé, però no va més enllà. No. A nivell de direcció no fallarà, però, escolta, no tots són obres mestres. Correcte, a veure, és que ja que dius, bueno, està bé i ja està. Molt bé, Jordi. Esperem que sigui O més és cap a la que, primera. és que a tu sempre et surt el pastís de xocolata bé. No, això és veritat. Doncs ja està, ja em diria Si que... t'he dit xocolata, normalment surt bé. Sí, perquè n'hi tires molta. Sí. Doncs poso la marxa enrere i això només vol dir una cosa. Ja ho he notat, Espera't, quina acceleració. Acceleració cap a les expectatives! Oh! Adrià, què n'esperes de la pel·lícula? Doncs ja dic que avui he vingut com jo critico sempre. Oh, Amb xandall. Què vol dir? I he de dir que critico molt en Jordi perquè acostuma a anar amb indumentària de xandall. I avui he vingut amb xandall perquè tinc ganes d'estar còmode al cine. Perquè tinc ganes de disfrutar amb aquesta Bé, home, bé. Moltes ganes d'aquesta pel·li, eh? Moltes. i Jordi? Vinc contaminat per les 2.000 persones que ja han vist aquestes pel·lícules És abans que de... tothom ens està dient que és boníssima. Sí. A veure, boníssima. Ja ho veurem. Tothom ens ho està dient. Jo he de dir que, Jordi. Ridley, jo confiança perquè m'has donat autèntiques joies eternes, però jo vaig a una Ikea a peus de plom. Però portes 2 setmanes Porto- dient que vols anar a veure aquesta pel·lícula Sí. i vens amb els peus de plom. És més, Sí, avui T'has podríem posat estar... les sabates de plom? Sí, no, sabatilles. Sí, m'he posat una mica la sola, només, saps? O sigui, No ho entenc. No, del tot. 2 setmanes Avui- porta, sí, aquí, sí. el tinc aquí, pujat aquí dalt i... L'última duelo no l'anirem a Tal veure qual. mai. Ens anàvem- I avui anàvem ve a veure- amb les sabatilletes pesants. Totalment. Va, Oriol. jo tinc moltes ganes. Però tinc el dubte, perquè no he llegit prou, perquè no volia fer-me spoilers. Però fins a quin punt era veritat o no, entenem que era veritat. És que jo anava a dir una cosa, Adrià, Saps? és No sé. based on a true story. Sí, perdó, no ho he dit. I com ho saben, una història del 1300? És perquè està escrit en textos de l'edat medieval que s'han conservat fins al dia d'avui. Pots contar la true story, que ja la història l'escriuen els guanyadors. Vale, Això és veritat. Al final, el que va quedar viu va dir, era mentida. I dic, això no ho he de creure. És clar, és que clar. Tens tota la raó. Bueno, doncs va, som-hi que anem tard i fins ara. Ja conduiré el cotxe. No, jo conduiré el cotxe. Què feu flipats? El cotxe és meu. Bueno. Sortim de veure el resultat de l'últim duel, que vosaltres no sabeu, però nosaltres sí que sabem com acaba. Sí que sabem. És que em necessito parar. I em necessito parar per fer una cosa. No és ficar el tiquet, és... Judy? Comer! Judy, Jodi. Jodi. És una pel·lícula llarga, d'acord? I es centra, com diu el títol, en l'últim duel. El que m'ha agradat moltíssim és que bàsicament t'explica les versions de cada una de les parts implicades, no? I en fer diferents versions és importantíssim com ho fan els actors. Oh. I és que per això vull destacar Ja el primer, la Jodie Comer, Oh. i després també m'ha sorprès, bueno, és que no em sorprèn perquè és un actoràs, però l'Adam Driver també és que Bueno, aquests dos, I Matt Damon. per mi Matt Damon més justet, Hòstia, després la versió dels altres. És que bons aplaudiments Bravo. estem fent per aquesta pel·lícula. Bravo. Després també m'ha agradat molt la creació de la tensió. Oh. Al principi no ho entens gaire. Dius, ostres, per què? I el duel com a tal no se't planteja una gran incògnita i un gran vull que arribi. No. Però mentre es van construint les versions, etc, dius, vull veure Ostres, com es és que resol. exacte. Estic amb aquesta persona en concret a tope. Fa que visquis. Ja et dic, és llarga, però les 2 hores i pico que dura, és que de debò se't passen volant perquè tu vols veure la conclusió. Exacte. Et sents molt implicat amb els personatges. James Adrià, Ostres! a tu què t'ha semblat? A mi m'ha semblat una obra mestra! Sí. Estàs calent. A banda del que ha dit a mi aquí el meu company i amic Oriol, Ei, Adrià, no. jo afegeixo que... Quina edat medieval ens han presentat. Sí.
Sí. Espectacular. La decadència humana es va viure a l'edat medieval. És que estic segur que l'abans i el després és millor. Estic seguríssim. Perquè és brut, és pobre, és injust. O sigui, surrealista. És una època lamentable. És més, hi ha hagut un moment que amb la noia hem dit és que aquesta noia s'ha equivocat d'època. Sí. Aquesta noia l'han posat en aquell segle quan havia de viure al 1900. Sí. No, O 2000. O 2000, millor. I molt ben plasmada. Molt. I mira que no és una pel·lícula de guerres ni de res, perquè això ja se n'ha fet. Jo venia amb ganes de guerra i no he sortit amb ganes de guerra. Important. Amb ganes de guerra, però una altra guerra. Exacte, una altra guerra. Una guerra que no es lluita amb batalles, no es lluita amb espases, no? Exacte. I ja sabeu que en aquest món hi ha bones pel·lícules i molt bones pel·lícules. No existeix una pel·lícula que sigui dolenta o mediocre. Sí, per mi. Venom 2. Però Jordi, què t'ha semblat l'último? S'ha sigut una pel·li molt bona. Ha sigut una pel·lícula que he frisat des del minut... Jo, de fet, els meus companys ho saben, no? Una pel·lícula jo als 3 minuts ja sé si és molt bona o no. I als 3 minuts, evidentment, m'he aixecat i els he dit això pinta bé. I m'he tornat a seure i, evidentment, és que no fallo! La contextualització de l'edat medieval. Us estic parlant de l'atrezzos, us estic parlant de com anaven vestits... I la lluita, no us ha semblat molt realista, la lluita? Molt, els colors de la pel·lícula, m'han encantat, perquè és que acompanyaven aquesta claustrofòbia medieval. La direcció m'ha semblat exquisita, però exquisita. Ridley Scott dient, vaig a fer una de cavallers, però és que la vaig a fer al meu estil i perquè vull explicar una cosa molt concreta i l'explica superbé. La pel·li, per mi, el millor de la pel·lícula és que està hiperben explicada. I quan arribes al final és que dius, és que és increïble, perquè és que t'han fet que empatitzis amb els personatges. I això no ho aconsegueix tothom! Estic aparcant i em disposo a posar el fre de mà posat. Ostres, fre de mà posat vol dir que... Valoracions! I crec que avui... Com acaba aquest I crec que avui anem cap a dalt, Com a conductor diré primer que en Jordi comença amb la nota. Oh my goodness, jo ja la sé. Des de quan ha contractat aquesta potestat? Des de tota la vida. Molt bé. Jo, aquesta pel·lícula, és d'aquelles que, evidentment, quan m'he assegut, ja he dit que seria molt bona. Jo diria que aquesta pel·lícula es mereix un humil 9. 9,5! Per mi es mereix un 9,5 perquè crec que a part de que és molt bona... La m'has enfonsat, Per què? Tu t'esperes un 10. Jo venia ja a col·lació. Però què dius? No... A col·lació. A col·lació. Adrià, llavors, tu què li poses? Jo un 10. Li poses un 10! Però és que no entenc aquest 9,5. És que és un 10, o sigui, com he sofert. Com he sofert en aquesta pel·lícula. No, home, no, un 10. T'has calentat. Al nivell del padre, Morro calent, Sí. Ui, Com has sortit? Morro calent. Morro calent, aquest home, Morro calent. Jo no estic tan amunt, nois, li fico un 8,7. No arriba a l'excel·lent, Però tu, o sigui, has trobat una flor podrida que t'has inventat, a més a I més. que a més Has està dit, molt- no, és que la història de la noia... 1,3. Bueno, I baixa. tu no has dit res. I I també un 9 que i mig. I també... Adrià, ho he vist. m'estàs dient 9 i mig com si fos un 5, tio! I també- Per favor! Oh, l'estic al·lucinant. I també ho he avisat, que és Que llarga. injust. És llarga i se't pot fer llarga. Que No, Que llarga. Se t'ha fet llarga? A mi no. Zero I llarga, aquí, aquí li poses la nota. A mi El no. que vindrà demà. Un 9. Home, ja era hora. Un 9. Oh, Oriol, és que per favor! Un 9. Hòstia. La conclusió. Bueno, és que jo m'esperava aquí un cotxe de celebració. Radiant, I no és un cotxe de tanta celebració. Home, Déu-n'hi-do, la Per mi- celebració, Adrià. Jo havia comprat petardos. I vosaltres... Adrià, ui, en els temps que corren, aquesta pel·lícula s'ha de veure, tio. S'ha de Vinga! Els Criticutres! Hem decidit encertadament per una vegada a la nostra vida que aquesta pel·lícula és... Efectivament! Imprescindible! Per fi he pogut Has convençut avui, He pogut Sí.
portar aquest cotxe pels camins Que tu... De Nostre no de Nostre Senyor, No, perquè no va no, bé. va per allà. D'algú altre. Sí. Pel·lícula Molt bona. recomanadíssima, sisplau. Aneu-la a veure ja. A tots els que ens heu dit per Telegram que l'anéssim a veure. Gràcies! Dir-vos que aquest vídeo, com a tots aquests últims que estem fent d'aquesta quarta temporada, són gràcies al Nacional. Així Moltes que gràcies, Nacional. Al Nacional. Moltíssimes gràcies. I res. I res, fins aquí el vídeo. I vinga. Tingueu bon cap de setmana. Que vagi molt bé. Adéu. Se t'ha fet llarga? A mi no. Zero llarga, I tio. aquí li poses la nota. A mi El no. que vindrà demà. Un 9.